Cap democràcia plena pot acceptar que el cap de l'Estat no siga elegit pel poble. Això, en qualsevol altre àmbit, es diria privilegi. Així, encara li diuen tradició. Els i les socialistes sempre hem sigut clars. La democràcia ha d'arribar a totes les institucions de l'Estat, també a la jefatura de l'Estat. Ho vam acceptar en la transició com una fórmula d'estabilitat, però aquesta excepcionalitat, 40 anys després, ja no es justifica. No parlem de trencar consensos, parlem de generar-los. Parlem de dignitat democràtica, d'igualtat, de normalitat. No hi ha cap raó per mantindre un sistema on el naixement condiciona l'accés a la màxima representació institucional. Ni és modern, ni és just, ni és exemplar. Pedro Sánchez va fer un pas valent en qüestionar la inviolabilitat del cap de l'Estat, però els tribunals van mirar cap a un altre costat. Per això cal una reforma de la justícia, però també una reflexió política profunda. No es pot blindar indefinidament el que és insostenible. La nostra solidaritat amb Miguel Ángel. El problema no és la ciutadania ni l'esquerra, que majoritàriament és republicana. El problema és una dreta que, incapaç de reformar res, prefereix continuar protegint privilegis medievals. Nosaltres, mentrestant, seguim demanant una república amb serenitat i convicció. Una república com a símbol de modernitat, d'avantguarda, de federalisme, de feminisme, de justícia social. No en contra de ningú, sinó a favor de totes i tots. Amb respecte a la legalitat, però amb la mirada posada en un futur més democràtic. El PSOE és i ha sigut l'únic gran partit que va defensar la república en el 78. Ens vam quedar a soles. Estem ben orgullosos i ho tornarem a fer quan toqui. Perquè més prompte que tard, Espanya serà una república. I serà millor. Salut i república.